La segona edició de la cursa d'obstacles del Barretina Rural Fest de Siurana d'Empordà ha sigut tot un èxit. Ha tingut 397 inscrits, una xifra molt superior a la del primer any, que va ser de 228. Poc abans de les 7 de la tarda es tancaven les darreres inscripcions sota un sol de justícia. Amb un petard s'ha donat el tret de sortida als 6 quilòmetres més divertits per camins, camps i boscos superant sorprenents obstacles. Barretina Rural Fest. El primer i segon classificats s'han disputat la victòria a l'esprint. Han estat per aquest ordre Héctor Jiménez i Iván Medinilla. El tercer ha estat Antonio Regalón. La primera fèmina ha estat Beatriz Brisa i el primer sub-16 Llorenç Fuentes. El premi a la millor disfressa se l'ha endut la selecció catalana Rio 2016.